maestrats necessitàvem ser maestrat i no hi havia una consciència de comarca. Justament el mateix nom, Maestrat Viu, és una comarca que existeix, una comarca que és gran. I això també fa que et trobes amb persones de la comarca o del territori amb inquietuds diferents i sentir-se orgullós també del territori, sentir-se que així també hi ha cultura. La majoria de persones que estem involucrades en Maestrat Viu, jo crec que des de sempre hem sigut activistes culturals, amb una estima pel territori, pel poble, per la llengua, per la nostra cultura. Maestrat Viu va aparèixer com un col·lectiu perquè des d'Escola Valenciana s'estaven plantejant de buscar com un col·lectiu per a que se pogués fer també la festa per la llengua en les comarques interiors, sobretot en el Maestrat. I aquest col·lectiu de la llengua acabarà sent Maestrat Viu. Aleshores, és articular una comarca que té una gran història i que té, sobretot, una gran cultura. I a més reivindicant la llengua. Sorprèn la capacitat d'organització i com de bé se fan sense pocs mitjans, com se fan les coses. Qualsevol acte que s'organitza es pot posar valor la llengua i la cultura. Donar a conèixer i crear un ambient literari és bàsic en Maestrat Viu. La lectura se fomenta a partir de l'estiu literari. És una activitat que se fa durant l'estiu, que està composada per 2 rutes literàries, una trobada literària, on també hi ha una taula redona, i se fa un club de lectura. Estar en un espai, en un temps, en un paisatge de vegades, això augmenta la sintonia, la sensibilitat, i jo diria que fins i tot augmenta l'autoestima del territori. I que les rutes literàries per a mi han sigut un èxit. Jo no pensava que tindríem tant, i és la capacitat de convocatòria que té Maestrat Viu. Però el que a mi m'aporta és que les persones que venen participen. I això no té preu, no? Perquè en la ruta literària realment hi ha un diàleg. És una manera d'acostar sobretot la poesia, perquè he fet 2 rutes literàries de poesia de Carles Salvador. Tot això fomenta la llengua, fomenta els escriptors del territori i fomenta el territori, perquè quan estàs fent ruta literària estàs llegint i comentant literatura vinculada al territori. I la revista En Pèl, que també és important perquè al final és com allò que queda escrit i queda constància de cada edició de l'estiu literari. Que dona a conèixer els autors novells, sempre del Maestrat. I realment és posar els noms a la gent d'aquí que també està fent un treball. Sense deixar d'escoltar paraules i lèxic del territori. Jo he fet classes de magisteri als mestres i els he recomanat d'anar a les activitats de Maestrat Viu perquè el contacontes, el contam, allà hi havia experts en contacontes i que els mestres havien d'aprendre a contar contes tal com es feia allà, i allà podíem veure una mostra de com introduir la literatura als més petits, als d'infantil, que encara no saben llegir, però és que si ja se'ls contacontes, després es posen a llegir molt més fàcilment perquè coneixen què és això de la literatura. Els Premis Maestrat Viu, que premia la tasca de la gent que ha contribuït per la seva trajectòria o per fets puntuals des d'un any, des d'un col·lectiu, des d'una institució, realment és donar-li valor a aquesta feina que s'està fent. Una mica mudar-nos i posar-nos de gala, que això també va bé per a la llengua i la cultura del territori. I de fet és que les activitats que fa Maestrat Viu són literàries però són culturals. Es fa senderisme, després es fa una concentració de danses folclòriques que també el que fa és reunir a gent de 30 pobles. Això que aporta la comarca aporta que vegin altres coses també. La feina de Maestrat Viu és donar a conèixer, és visualitzar. I jo crec que un premi ens va dir que perquè em sent part de Maestrat Viu i crec que això donarà visibilitat. Això suposo que els encoratja a continuar tota aquesta tasca i aquesta feina i arribar als seus vincles un poc més enllà. Cal seguir ahí descobrint i redescobrint el territori, la llengua i la cultura. Així que gràcies a la Fundació Brovera.